Hola, soc José i anem a estudiar química. Avui resoldrem un parell de problemes amb el contingut del vídeo anterior i anem una miqueta endavant. Anem a veure com integrem les dissolucions als nostres problemes. Comencem. Ok, primer problema. Calcula la massa d'alumina que cal processar per obtindre els 15 grams d'alumini que s'utilitzen per fabricar una llanda de refresc. A més d'aquest enunciat, ens suggereixen una equació química sense ajustar. Òxid d'alumini es decomposa en alumini i dioxigen. I a més, les masses molars dels dos elements involucrats. Bé, si ja tenim una equació química escrita però sense ajustar, el més important abans de fer res més és ajustar-la. Feu-ho sempre. Una vegada escrita l'ajustem. Sempre. Però sempre, sempre. Segur que aquesta equació química la farem servir com a dada de càlcul, però només funciona si està ben ajustada. Si ens oblidem de fer-ho i després emprem la proporció 1 a 1 original, el més probable és que siga incorrecte. Aleshores ajustem. Si el més senzill és l'alumini elemental, això l'últim. Per altra banda, el 3 i el 2 que duen els oxígens obliga a buscar el mínim comú múltiple, doncs un 2 i un 3. Per últim, 4 àtoms d'alumini elemental compensaran els 4 que trobem al reactiu. Ara, amb l'equació ben ajustada, comencem a resoldre el problema. Tenim la dada de massa del producte i el que ens demanen és la massa de reactiu. Comencem el plantejament a aquestes magnituds i tenim que són les masses de dues substàncies diferents, la qual cosa no es pot relacionar directament. Hem d'obtindre els seus mols i relacionar-los mitjançant l'equació química. Per relacionar els mols amb les masses, ja sabeu, d'una banda cal tindre la massa molar de l'alumini, que ja la tenim, i de l'altra ens falta la massa molar de l'òxid d'alumini, que l'hauríem de calcular a l'esquerra. Ens ha eixit una estratègia de 3 passos. Aleshores, dibuixem 3 barres de fracció i omplim. Si de partida tenim 15 grams d'alumini, a la primera fracció, que és una massa molar, els grams baix i els mols d'alt. Per la segona, l'alumini al denominador i l'òxid al numerador. I a l'última, el mol baix i els grams de la massa molar d'alt. El resultat final ens diu que, per obtindre els 15 grams d'alumini d'una llanda, cal processar 28,34 grams d'òxid d'alumini. Següent problema, lligat a l'anterior. Calcula els mols d'oxigen que s'aboquen a l'atmosfera en el mateix procés. Bé, si es tracta del mateix procés, hi ha tota una sèrie de dades que podem copiar del primer problema. La diferència és que ens demanen els mols d'oxigen. En efecte, he de passar de massa d'alumini a mols, per després aplicar de nou la proporció estequiomètrica i arribar als mols d'oxigen. És un procediment en 2 passos, similar al que hem vist abans, i el resultat és de 0,42 mols d'oxigen. Fem ara un altre problema, un que crec que és un bon exemple de reacció química implícita al text. Es pretenen cremar 10 kg de carbó. Escriu l'equació química del procés i calcula la massa d'oxigen que es precisa. L'equació química no és gens difícil. El carbó es pot simplificar, encara que un poc brutalment, com a carboni elemental. A més, si ens proposen una combustió, sempre serà la reacció del reactiu d'interès amb el d'oxigen. El carboni s'oxida a diòxid de carboni, i veiem que no cal ajustar l'equació perquè ja hi quadren tots els elements. Prenem les dades, comencem a plantejar, i és un nou problema on hem de relacionar masses de compostos diferents dins de la mateixa reacció. Cal tindre els mols i emprar l'equació química, així com emprar les masses molars per relacionar masses i mols. D'una banda, l'atòmica del carboni i de l'altra, la molecular del d'oxigen. Ens ha eixit una estratègia en 3 passos. Copiem la dada de partida i atenció! Atenció perquè teníem 10 kg de carboni, però hem de treballar en grams per consistència d'unitats. Aleshores, 10.000 grams de carboni i amb les dades dels factors de conversió fem com ja ve sent habitual. El resultat final és de 26.666,7 grams de dioxigen. Imagineu que en comptes de la nostra taula ens trobem al laboratori. Podríem pesar qualsevol dels nostres reactius i preparar en ell una dissolució. Ara ens demanem com incorporar les dissolucions al nostre treball d'estequiometria. Amb una massa de solut coneguda i un volum total de la dissolució també conegut, la concentració en massa de la dissolució és el quocient C entre l'una i l'altre. Al que arribem és a una magnitud que podem fer servir a l'estequiometria com a la relació entre la massa del solut i el volum de la dissolució. El mateix podria ocórrer si en comptes de conèixer el volum de la dissolució tinguérem la seva massa. La concentració com a percentatge de massa seria la magnitud %m, capaç de relacionar la massa del solut amb la massa total de la dissolució.
I un raonament molt paregut el podem aplicar a les dissolucions on coneixem el volum dels components, com ara les solucions de líquids, per exemple. El percentatge en volum, percent V baixa, ens serveix per relacionar el volum del solut amb el volum de la dissolució. Un primer exercici senzill per treballar aquest concepte. Quina massa de clorur d'hidrogen tindrem en prendre 60 grams d'àcid clorhídric d'un recipient comercial concentrat al 37% màssic? Prenem les dades, analitzem per començar a planificar i veiem que són dos masses referides a la mateixa dissolució, el total i el component respectivament, i que les podem relacionar en un únic pas gràcies a la seva concentració màssica percentual, que també és coneguda. Escrivim els 60 grams a la part de la resolució i ara molta atenció a com tractem així els percentatges. Si tenim una concentració del 37%, podem dir immediatament que de cada 100 grams de dissolució, 37 en seran del clorur d'hidrogen. Aleshores, el nostre factor de conversió ha d'incloure aquesta relació en base 100, dissolució baix i solut d'alt, i el resultat demanat és de 22,2 grams de clorur d'hidrogen. Ara, un altre problema més complicat, on tenim una reacció química amb un component en dissolució. Hem de neutralitzar 250 ml d'àcid nítric de concentració 3 grams per litre amb carbonat de sodi. La reacció forma nitrat de sodi, diòxid de carboni i aigua. Escriu l'equació química ajustada i calcula la massa de carbonat de sodi que es necessita. Com que necessitem l'equació química ajustada, comencem per ella. Molt d'ull amb la formulació de compostos químics. Una errada així pot arruïnar el desenvolupament de tot el problema. Tenim àcid nítric HNO3, que reacciona amb carbonat de sodi Na2CO3 per formar nitrat de sodi NaNO3, diòxid de carboni CO2 i aigua H2O. Com que els compostos més senzills són el CO2 i l'aigua, tractarem d'ajustar primer el sodi i el nitrogen. Amb 2 mols de nitrat de sodi ja tenim el sodi ajustat. Després compensem els dos nitrats amb 2 mols d'àcid nítric i en comprovar tota la resta veiem que l'equació ja està ajustada. Copiem les dades relatives a la dissolució, on hem de distingir que el volum és una quantitat que pot servir com a dada de partida, però que la concentració és una dada de relació. Copiem també la incògnita i passem a dissenyar l'estratègia. Hem de passar del volum d'una dissolució d'àcid a la massa de l'altre reactiu. Obligatòriament hem de traduir els mols d'una substància i de l'altra amb l'ajuda de l'equació química. Per poder obtindre els mols d'àcid nítric amb el volum de dissolució, emprarem la concentració, que ens durà la massa real d'àcid que tenim, i des d'ací passarà mols amb la seva massa molar. Ens fiquem sense perdre temps a calcular aquesta massa molar, gràcies a les masses atòmiques que podem trobar a la taula periòdica. Ok, ja la tenim. I si mirem l'últim pas de l'estratègia, veiem que necessitem també la massa molar del carbonat de sodi. Més masses atòmiques i calculem aquesta última massa molar. Abans de calcular-ho tot, vaig a replegar un poc per guanyar espai. Ara sí, tenim per davant un càlcul de 4 passos i hem de recordar que la dada de partida no pot estar en mil·lilitres per poder concordar amb la concentració que empra litres. Una possibilitat és incorporar el càlcul del pas de mil·lilitres a litres a tota la filera de factors de conversió. Després, acoplem pas a pas els factors de la concentració de l'àcid nítric, la massa molar de l'àcid, la relació entre els reactius a l'equació química i, finalment, la massa molar del carbonat de sodi. En introduir tot això a la calculadora, obtenim que el resultat final és de 0,63 grams de carbonat de sodi. Si tinguérem una magnitud que poguera relacionar la quantitat de substància en mols que tenim així dins d'aquesta dissolució, podríem fer càlculs estequioètrics d'una manera directa. I ja sabem, per exemple, els reactius limitants, quantitat de productes. La concentració molar o molaritat és la magnitud que empra els mols de solut, sense importar el seu estat físic original. S'expressa amb corxets i es calcula com el quocient entre els mols de solut dividits pel volum de la dissolució. Ara, un xicotet exemple per mostrar-vos que les unitats de la molaritat són els mols per litre, que també es simbolitzen amb una M de molar. Aquesta concentració es llegeix 0,67 molar. En conclusió, ja tenim una relació directa entre els mols de solut i el volum de la dissolució per poder emprar-la als nostres problemes.
Últim problema d'avui, anem a practicar amb la molaritat. Calcula el volum d'una dissolució d'àcid clorhídric 0,2 molar que es necessita per reaccionar amb 0,4 grams d'òxid de ferro 3 si al procés es formen clorur de ferro 3 i aigua. Copiem les dades i la incògnita. Veiem a la planificació de l'estratègia que, de nou, ens hem de moure entre dos compostos diferents. Aleshores, l'equació química del procés és una altra vegada imprescindible. Escrivim tots els compostos i ajustem. Els compostos més senzills són els de l'hidrogen i els més complicats, els del ferro. Ajustem primer el ferro, amb un 2 al clorur de ferro. Després ens encarreguem del clor, multiplicant per 6 el clorur d'hidrogen. I acabem multiplicant l'aigua per 3, per fer quadrar tot d'una l'hidrogen i l'oxigen. Si tornem al plantejament, necessitem, pel costat de l'òxid de ferro, la seva massa molar per passar de massa a mols. Ja està. Per l'altra banda, relacionar els mols de clorur d'hidrogen amb el volum de la dissolució d'àcid clorhídric. És el moment d'emprar la molaritat de l'àcid. En començar a calcular, podem copiar la nostra dada de partida, els 0,4 grams d'òxid de ferro 3, i després omplir els tres factors de conversió, tenint en compte que la concentració molar de l'àcid clorhídric significa que, per cada litre de dissolució, hi tindríem 0,2 mols de clorur d'hidrogen. El resultat final és de 0,0751 litres d'àcid clorhídric, valor que podem traduir a mil·lilitres només en afegir un altre factor de conversió per fer el canvi d'unitats. Així, el resultat podria quedar com a 75,1 mil·lilitres de la dissolució d'àcid. I això és tot. Ens veiem al proper vídeo.